Nosaltres també tenim bo, jo tinc bonus, eh? Jo també. Elles també. I ara tenen molta feina, sí o no, noies? Sí, molt pàl·lid. És l'hora de la vostra feina! El d'altre l'arà, eh? Qualsevol cosa ja sabeu, eh? Tu guarda sonora, eh? Home! La portada, eh? Sí, per aquí.